paraules per tancar d'Antoni Espanyol, el director general de Política Marítima i Pesca Sostenible de Catalunya. Des del faristol, si vols, t'escoltem. Moltes gràcies, Toni. Perdona que he deixat això aquí. Està encès. Bé, en primer lloc vull disculpar al conseller que havia de fer la cloenda institucional, però suposo que els que esteu aquí a la sala no us heu assabentat perquè estem aquí immersos amb la jornada aquesta, però aquest matí s'ha produït una notícia en l'àmbit de les competències de la nostra conselleria de molt de calat, molt important, que ha fet anul·lar l'agent del conseller i que per això m'ha demanat que jo faci la cloenda. El que ha passat és que s'han detectat 2 casos de pesta porcina africana als voltants de Barcelona, la qual cosa implica l'execució d'un protocol que tanca a països tercers tota l'exportació del sector porcí. El sector porcí, només perquè és una idea, representa el 20% de les exportacions de Catalunya. En un moment que estava en un moment molt dolç, amb una exportació bàsicament tota dirigida a la Xina, i això suposarà un impacte molt important al sector alimentari de Catalunya, perquè fins que no es demostri que tant els porcs senglars com els porcs domèstics estan nets d'aquesta malaltia, això implicarà que no podran comercialitzar-se a països tercers tota aquesta producció. Dit això, jo us llegiré el discurs que el conseller havia preparat per la cloenda i imagineu que és ell qui està parlant. D'acord? Molt bé. Bon migdia a tothom. En primer lloc, permeteu-me saludar molt especialment els representants de la regió Pirineus-Mediterrània, Catalunya, Illes Balears i Occitània, els representants d'ARCA, que coordinen i donen suport als grups d'acció local de Catalunya, les persones representants dels GAL i GALP, veritables protagonistes d'aquest model de desenvolupament local participatiu, i les representants de la Comissió Europea, especialment de les unitats que treballen amb LIDER, FEDER i FEMPA, els responsables de les administracions locals, consells comarcals, entitats de desenvolupament i cooperatives que heu participat aquests dies, les persones ponents, tècniques, investigadors i professionals que heu intervingut al llarg d'aquestes 3 jornades i totes les persones que heu participat en les sessions dels dies 26, 27 i 28 de novembre. Aquest acte de cloenda és el punt final d'un procés de treball de 3 dies que ha reunit el món rural i el món marítim mediterrani en un mateix espai de reflexió aeroregional en les jornades Cooperar per Transformar. Ha estat una trobada transfronterera entre Catalunya, Balears i Occitània, un espai d'intercanvi entre GALPs, administracions i experts, un exercici de diagnosi col·lectiva i un moment per articular una veu conjunta del Mediterrani davant d'Europa. No és només un acte de tancament, és la síntesi d'un treball polític i tècnic i territorial que ha buscat establir prioritats comunes per al futur del desenvolupament local participatiu i per al futur de la pesca mediterrània. En aquests 3 dies de treball s'han abordat reptes de relleu generacional, pobresa energètica, habitatge i mobilitat, serveis essencials, educació, ecoturisme, emprenedoria, gestió forestal, adaptació climàtica, producció local, reptes i oportunitats del món rural mediterrani i, sobretot, el paper dels grups d'acció local com a peça clau del territori. També s'han fet visites a projectes LIDER i GALP, l'acte institucional ahir a la tarda del Parlament i on se va fer la presentació de la crida mediterrània on se fa el posicionament euroregional sobre la PAC, la política pesquera comú i els fons FEMPA. I avui, en aquesta jornada dedicada al món marítim i pesquer, s'ha fet una diagnosi de la pesca catalana, reptes socioeconòmics de les cofradies i del litoral, innovació gastronòmica i alimentària i economia blava i sostenibilitat. Trobades com aquestes permeten veure de prop la feina real dels territoris rurals marítims i conèixer millor les necessitats dels GALP i GALP i entendre des de la proximitat quines són les prioritats que el territori necessita que el govern l'acompanyi. És el tipus de contacte que dona profunditat
a les polítiques i que ajuda a ajustar-les a la realitat del Mediterrani i de les persones que hi viuen i treballen. Catalunya, Balears i Occitània tenen reptes pràcticament idèntics. Treballar conjuntament dona molta més força per defensar el futur del desenvolupament local participatiu, de la pesca mediterrània i de les polítiques europees 28-24. La trobada ha servit per reforçar aquesta complicitat euroregional i per demostrar que només amb una agenda mediterrània conjunta s'avançarà de forma sòlida. Catalunya compta amb 11 grups d'acció local, que actuen en 571 municipis, cobrint el 74,5% del territori on viu el 10% de la població. Els grups d'acció local representen un model que combina participació ciutadana, coneixement del territori, innovació social, sostenibilitat i diversificació econòmica. Aquest model és part essencial de la cohesió territorial europea. El desenvolupament local participatiu és essencial perquè dona al territori la capacitat de decidir el seu futur. Els GAL i GALP no només gestionen ajuts, identifiquen oportunitats, connecten actors i impulsen projectes que no sortirien d'altra manera. LEADER i el FEMPA són eines que generen diversificació, innovació i cohesió en zones rurals pesqueres que sovint tenen pocs recursos però molt talent i iniciativa. És un model que funciona perquè parteix del territori i torna al territori en forma de resultats concrets. També vull posar en valor el paper d'ARCA. ARCA és fonamental perquè vertebra els grups d'acció local, dona suport tècnic i estratègic, coordina la relació amb la Generalitat, l'Estat i la Unió Europea i impulsa el treball conjunt entre el rural i el pesquer. I concretament impulsa, en aquest cas, convenis a nivell de LEADER i FEMPA 21-27 amb una dotació de 213.000 euros anuals o el conveni de l'Espai d'Innovació Rural i Pesquer amb una dotació de 475.000 euros durant el període 25-26. ARCA dona coherència, suport tècnic i capacitat d'incidència a tot el model de desenvolupament local participatiu. Coordina els GAL i els GALP, garanteix que els territoris tinguin les mateixes oportunitats, evita la dispersió, recull i comparteix coneixement i assegura que Catalunya tingui una veu única i sòlida davant de les institucions europees. També vull posar en valor el manifest La Crida Mediterrània pel futur del desenvolupament local participatiu, que és un posicionament conjunt entre Catalunya, Balears i Occitània que es va presentar ahir al Parlament de Catalunya durant les jornades Cooperar per Transformar. És una declaració política i tècnica que expressa les demandes que el Mediterrani vol fer arribar a la Unió Europea de cara al futur marc financer 2028-2034 i expressa de forma clara el rebuig a la reducció del 22% de la PAC i el 65% del FEMPA, defensa de forma clara d'un desenvolupament local fort en un futur marc 2028-2034, reconeix i adapta la política pesquera comuna al model mediterrani, garanteix la continuïtat dels fons per la pesca i l'aqüicultura i vol impulsar el Pacte Rural Europeu i el Pacte pels Oceans. Tenim molts reptes compartits entre el rural i el pesquer. A nivell rural tenim l'agenda rural, l'Estatut dels municipis rurals, el relleu agrari, els espais test agraris, els serveis essencials i de mobilitat. Pel que fa al marítim, tenim el repte dels dies de pesca a la gestió del Mediterrània, la necessitat d'un reglament de la Mediterrània Occidental adaptat, una reforma de la política pesquera comú que reconegui les especificitats del Mediterrani i la continuïtat del FEMPA. I pel que fa a la dimensió euroregional, Catalunya, Balears i Occitània comparteixen una realitat mediterrània comuna. Pel que fa al despoblament de les zones rurals, la fragilitat marina i pressions socioeconòmiques al voltant, la necessitat d'un relleu i la diversificació i la urgència d'una veu conjunta a Brussel·les. Aquesta trobada ha estat un pas real cap a una xarxa euroregional de GAL i GALPs. La dimensió euroregional és important perquè permet que Catalunya, Balears i Occitània deixen de treballar de manera aïllada i actuen com un únic espai mediterrani amb diagnosi compartida
reptes comuns i capacitat real d'influència davant d'Europa. És aquesta aliança la que dona solidesa a la Crida Mediterrània i la que garanteix que els territoris rurals i pesquers del nostre àmbit tinguin una veu forta i escoltada en el futur marc europeu 2028-2034. I ja per cloure, voldria fer uns agraïments, en primer lloc, als grups d'acció local rurals i als grups d'acció local pesquer per la seva feina de base territorial, també a ARCA, per la coordinació i la visió estratègica d'aquestes jornades, a les administracions locals aquí presents, consells comarcals i entitats que han facilitat les visites i els continguts d'aquestes jornades, als ponents i als participants que han compartit experiències i debats rigorosos i a totes les persones que han fet possible aquests 3 dies. Treballar plegats, territori, administració i societat civil, és l'única manera de garantir l'equilibri territorial, la sostenibilitat del Mediterrani i la cohesió entre el món rural i el món marítim. Aquestes jornades acaben avui, però la feina continua. Hem de fer arribar aquesta veu mediterrània a Europa amb força, claretat i unitat. Gràcies per la feina feta i per la que vindrà.